Hola, avui en el micròfon del Marta Mata el dedicarem a entrevistar alumnes per saber més del seu futur. Hola, bona tarda, Marc. Bona tarda. Quin curs fas? Faig quart C. Què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? Estudiar INEF. T'has preparat fer batxillerat o mòdul? Batxillerat. Et veus capaç de treure't una carrera? Sí, jo crec que sí. Tothom, si se'l proposa, pot treure's la carrera que vulgui. Moltes gràcies i bona sort. Bon dia, Verònica. Bon dia. Quin curs fas? Quart de l'ESO. Què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? Doncs m'agradaria seguir estudiant. Què t'has pensat fer? Batxillerat o no? Batxillerat. Quin batxillerat? El científic. Molt bé. Et veus capaç i preparada per tenir una carrera? Tothom és capaç d'aconseguir el seu objectiu amb una mica d'esforç, així que jo m'hi posaré. Molt bé, moltes gràcies i bona sort. Hola, bon dia, Clàudia. Hola, bon dia. Quin curs fas? Quart C. Què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? M'agradaria seguir estudiant. I t'has pensat fer batxillerat o mòdul? Batxillerat. Quin batxillerat? O artístic o humanístic. Et veus preparada i capaç de tenir una carrera? Sí. Molt bé, moltes gràcies i bona sort. Hola, bona tarda, Eka. Hola. Quin curs fas? Quart. Què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? Estudiar. Tens preparat fer batxillerat o mòdul? Mòdul. Quin mòdul? Físic esportiu. Et veus preparat per treure't una carrera? Sí. Gràcies i bona sort. Hola, bon dia, Guillem. Hola, bon dia. Quin curs fas? Ara estic en quart. Què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? Seguiria estudiant. Tens pensat fer batxillerat o mòdul? Mòdul. Quin mòdul? D'Ainé. Et veus preparat i capaç per tenir una carrera? Sí. Moltes gràcies i una pregunta.